hi ha 20 persones que seran jutjades d'aquí a 15 dies a l'Audiència Nacional per haver fet alguna cosa que van fer moltes persones, que era anar a envoltar el Parlament per dir que no estan d'acord amb uns pressupostos que estan generant molta misèria i pobresa diguem, al nostre país. Entenem que és un exemple de com l'Estat està fent una guerra contra la dissidència que d'alguna manera hem d'aturar i hem de frenar i que connecta amb totes les reformes que estan fent cap a un model d'estat d'excepció amb la llei Mordassa i amb la reforma del Codi Penal. Entenc que aquest cas és un cas que és un símbol també contra aquestes reformes i per això entenc que hem de sortir al carrer per estar amb aquesta gent i també per lluitar contra aquestes reformes que volen imposar, no?